Hi ha un poema que es diu Home, de la Worcestershire, que diu: ningú marxa de casa, tret que la casa sigui la boca del tauró. Només corres cap a la frontera quan veus que tota la teva ciutat també hi corre. Heu d'entendre que ningú posa els nens en una barca, tret que el mar sigui més segur que la terra. Save the Children us demana que des de l'escalfor de les vostres cases no oblideu els que més pateixen, que no ignorem els que truquen a la porta. Es va fent de dia, les abelles bronzeixen, el gos remena la cua al ritme d'un espessor. Ara la pàgina passa i fa que el núvol es mogui i descobreixi un avió que pinta el cel una ratlla i passa lent com la tarda mentre floreixen les flors, mentre floreixen. Moure el paisatge, dic foc encès a la llar i tu sents la seva escalfor, que es construeixi la casa, que el nen s'estimi la mare mentre vola el falcó. Ara el vent mou els arbres i escala foc a coberta mentre floreixen les flors, mentre floreixen. Que no el sents quan truquen a la porta.